Ai, vigila, vigila, mira, ja acabes... No, hola! Vols, agafa allò. Sí, agafa allò. No, però si l'he agafat bé. Que no. Que sí, és que és molt gros, això. No, no entrarà. No, no entrarà. Escolta'm, que per aquí t'ajupiràs els dits. Que no, sí, però no, no tira cap allà, perquè si no... Espera un momentet, que aquí hi ha les caixes, home. Però sí, és que és... Vigila. Cuidado, cuidado, no, cuidado, tu. Pareu, pareu, pareu. És que posarem un cop aquí a la porta. Ramon! És que això l'acabo de pintar. Ai, Ramon, és que m'encens, eh? Va, gira un momentet cap aquí. Que és gran, això. Oh. Capó. Ramon, mira. Què? Pareu un moment. Què? Mira, què? És tan fàcil. Mira cap aquí. És que no entrarà, no entrarà, no girarà. Ramon, mira cap aquí. Va. Què? És tan fàcil com agafar això, sisplau. Sí. Eh? Vine, segueix. Oh, clar, sí. Si fem així per poder girar, sí. Tens ara s'ha queixat. No, que sí, que tens raó. Solucions has d'agafar. Solucions. Al fons. Ah, sí, mira, ara ja ho sap tot. Però això ho deixarem a la meva habitació, no? Potser que traguem algunes cosetes, no? Eh? Algunes cosetes? Caldrà un miracle per posar això aquí, eh? No et queixis, ja ho aconseguirem, ja. No pateixis. Passa, passa. A veure. Ai. Mira, aquella caixa d'allà, treu-la fora. Això? Per sí, què? Sí, és que no hi cabem. Va, treu això cap allà. Què hi fa, això, allà? Les nines. Són mones, eh? Les vaig posar quan te'n vas anar. No t'agrada. No pateixis, cap problema. Escolta, escolta, Xavi, ai, encara que tregui les nines, aquesta taula no hi cap aquí, eh? Doncs en algun lloc hi ha de caber. Perquè, escolta'm, Xavi, a veure, tu aquesta taula la necessites molt, eh? Clar, mama, em vols que faci els planos, si no? Ja, però, sí, però si tu en aquest moment no estàs treballant... No, no. Ara mateix és l'única cosa que puc fer. Però per dibuixar no pots fer, la taula de la cuina? Eh? Sí, no? Sí, sí. Puc fer una fideuà, també, si vols. Bé, en cas potser pots mirar de... Fideuà. De posar-la en un altre lloc, saps? Això és provisional, oi? Sí, sí, sí. Almenys fins que no li trobi un lloc. Sí, podries posar-la al replà. Papa, que això val un ull de la cara. Això un ull de la cara. Sí. Ramon, el raïm. Nen, una mica. I què, fill, com van les coses? Bé, molt bé. Les coses... Mira, ahir vaig descobrir que amb tots els diners de l'atur me'ls he gastat imprimint currículums. Mm. Però no hi ha cap lloc que necessitin gent. Mama, vinc de treballar de l'estudi més cutre de tota la ciutat. Ara mateix em sembla que si encara que jo hagués creat l'Empire State, tampoc em contractarien. Sí, senyor. Sí, senyor. Aquesta és l'actitud. Bé, no. Ei, carinyo, mira, tu no pateixis, que segur que trobes feina ben aviat. Mira, te'n recordes del fill de la perruquera, aquell que no té ni l'ESO? Doncs resulta que ha trobat feina en una multinacional que li paguen un sou que tots molts voldrien. Però calma, saps per què passa això? Perquè ell primer va fer formació professional. Eh? I no, què vols dir amb això? No, com el nano que ha fet la carrera, o sigui, ara es troba com es troba. Però escolta'm, ja hauria de tenir... Thank you.
Mamà! Mamà! Digues, carinyo. On està la meva roba? L'he tirat a rentar, que estava bruta. Te n'he deixat de neta damunt del llit. Oi, vols guardar la tas? No. Què fas? Treballar. Oh. Que és un projecte futur? Mm? És casa vostra. Això és casa nostra? Mm. I què més hi vols posar ara? És per col·locar la taula. Tot això per col·locar aquell trasto? Què vols que em faci a la taula? Que la llenci? És que em sembla que ara tens coses més urgents que arreglar, eh? Escolta'm, ja ho sé, que fa més de 10 mesos que no trobo una puta feina. No cal que m'ho recordis. Jo sóc el primer que no vol estar així. Així? Així com? A casa? Mm? Això és casa vostra, no és casa meva. Mira, encara que et sàpiga greu, a partir d'aquest moment ho torna a ser. Doncs no és que m'hagueu donat una gran benvinguda. Ja està. Donar. I mentrestant tu pots fer el que et doni la gana. Nois, l'aigua no s'absorbeix sola, per si no ho sabeu. Hi ha una cosa que es diu fregona que podríeu fer servir de tant en tant. Eh? Ramon, seu aquí. Va. Nen, els peus. Va. Ramon. I ni se us acudeixi moure-us, eh? Thank you.